Hola, Hola! Què hola a tal? tothom, un dijous I més, ja som aquí. Benvingudes, benvinguts a Fil per Randa. Mhm. Suposo que a aquestes alçades ja ens coneixeu. Estem molt contentes perquè som 108 seguidors ja Déu-n'hi-do. actius i res, cada vegada som més aquesta família de Fil per Randa, us dic que moltes gràcies. Com sempre, recordar-vos una mica allò, la benvinguda protocolària, que tenim Mhm. Instagram, teniu Twitter, on anem penjant totes les setmanes diferents continguts que podeu recuperar del programa del dijous. I recordar-vos també que per aquí avall, no sé on, però per aquí avall veureu un link de Ko-fi. Avall a la dreta. Avall a la dreta veieu un link de Mhm. Ko-fi i aquest link serveix per si ens voleu fer alguna donació per finançar una mica el projecte, doncs tot el tema audiovisual, aquestes inversions que s'han de fer, no? Doncs si Sí. voleu convidar-nos a un cafè simplement perquè us caiem molt bé, doncs també estarem molt agraïdes. I això és el Ko-fi. Llavors ens posem ja en marxa, no, Àlex? Nosaltres som Mhm. l'Àlex Baltà i la Marina Laminos. Si us sembla, comencem ja. La setmana passada vam parlar de veganisme. Recordar-vos que podeu recuperar el programa tant aquí mateix al Twitch com a YouTube. Era un tema bastant controvertit, en el qual hi havia postures, no? Ho veiem radicalment diferents, i avui doncs, no marxem gaire d'aquesta lògica de la controvèrsia amb un altre tema que ja us vam avançar la setmana passada i que segur que ja sabeu quin és, que és el consum de cànnabis o de marihuana i la seva potencial legalització. Ho enfocarem una mica avui des d'aquesta perspectiva del tema de la legalització. Llavors, és també Mhm. un tema d'actualitat, sempre està d'actualitat perquè sempre hi ha propostes de lleis que arriben al Congrés, sembla que sí, sembla que no, però està més d'actualitat que mai perquè fa uns dies llegíem a les notícies, en el 324, que Barcelona, atenció, té 3 vegades més restes de cànnabis a les aigües que no pas Amsterdam. Amsterdam, que és una ciutat on és legal. De fet, ara Una l'Àlex us passarà aquí salvatjada. pel Us ho xat el link passo. Sí, quina aquesta bogeria, per l'amor de notícia Déu. que diu que Barcelona és pionera en el consum de cànnabis i avui ho veurem també al llarg del programa. Llavors, la Mhm. veritat és que el consum de cànnabis i la legalització també és un tema, una qüestió una mica complexa, no? Perquè la marihuana és una droga que provoca danys en el nostre cos Mhm. i que, a més, genera molt debat sobre quina és la millor manera d'afrontar aquest problema a nivell legislatiu, no, Àlex? Sí, i bueno, a veure, de fet a Espanya tenim dues drogues que són completament legals, l'alcohol i el tabac, i se sap que tenen efectes molt perjudicials en l'organisme, però les tenim tan normalitzades, no?, que es fa estrany anomenar-les com a drogues, fer servir aquesta paraula, tot i que des d'una perspectiva científica mèdica definitivament ho són. I clar, ens genera una mica la pregunta de on està el límit, no? Per què unes sí i per què unes altres no? Estem fent control de danys, com funciona exactament? Bueno, ho explorarem al programa d'avui mitjançant dues entrevistes. Per una banda, amb la presidenta de la Federació d'Associacions Cannàbiques de Catalunya, per entendre els arguments pro-legalització, i per altra banda tindrem un psiquiatre expert en addiccions que ens parlarà de les conseqüències del consum del cànnabis i què fa el cànnabis diferent d'altres drogues. Un programa bastant complet i Mhm. molt interessant. Ja ho veurem, us assegurem que serà molt interessant. I abans que res, sí que el que volíem és fer una mica, no, com sempre, una introducció de 4 conceptes, d'algunes xifres també que hem de tenir una mica de context, no, per poder parlar de tot aquest tema de la legalització. Llavors, dins d'aquest tema, ja ho heu vist, no, una mica amb aquesta introducció que us estem fent, que s'utilitzen diverses paraules, diversos conceptes que potser no acabem de tenir clar si són sinònims o no. Parlem de cànnem, parlem de cànnabis, parlem de marihuana i llavors la veritat és que la distinció entre tots aquests conceptes és bastant ambigua i la paraula cànnabis, que és com hem titulat el programa d'avui, doncs també es fa servir de diverses maneres. Llavors, una mica per centrar-nos i per partir d'un mateix marc conceptual, per referir-nos a la planta de la qual se n'extreu posteriorment la droga, podem parlar tant de cànnam com de cànnabis. Però sí que és veritat que de la paraula cànnam es reserva més aviat per quan la planta es cultiva doncs, amb l'objectiu de fabricar fibres, olis, paper, no, combustible, és a dir, un consum més aviat comercial i, per tant, totalment legal, i segur que aquesta paraula us sona perquè moltes vegades l'hem estudiat a l'institut quan parlem d'indústria. Llavors, per aquesta banda tenim cànnam, però en canvi la paraula marihuana
es refereix específicament i, òbviament, a la droga. Sí que és veritat que cànnabis també es fa servir en aquest sentit. Per tant, el seu significat varia segons el context. La marihuana, per exemple, s'obté concretament de les flors seques, agrupades de la planta, i aquí entrem ja en terminologia que hem d'estar una mica alerta perquè anirà sortint el dia d'avui. Dèiem que aquesta marihuana s'obté de les flors seques, agrupades d'una planta, i és la part que té una major concentració de, atenció, que aquí hem de treure la llibreta dels apunts, tetrahidrocannabinol, que perquè ens entenguem tots, i ara ho entendreu molt millor, és el THC. Això segur que aquí tots parlem el mateix idioma. És la substància, al cap i a la fi, que genera addicció i que altera les capacitats mentals dels consumidors. I a la resta de la planta també hi ha una altra substància que es diu cannabidol o, i això ho entendrem, CBD, que el que té és un efecte calmant lleuger i que, per tant, no altera les nostres capacitats. I és molt important quedar-nos amb aquesta diferència entre THC i CBD perquè segur que a més heu escoltat que el consum de CBD està augmentant molt últimament. I després, a l'entrevista que tindrem amb el psiquiatre, amb el doctor Fàbregas, voldrem parlar una mica de què suposa això. Per tant, retinguem aquests conceptes. Al final, el cànnam no ens interessa pel programa d'avui, així que farem servir cànnabis i marihuana com a sinònims, per no complicar-nos, igual que fan tots els mitjans. I sobre la situació legal actual hem de saber que la compra i venda de marihuana està prohibida, es considera tràfic il·legal i un delicte per la salut pública, i això pot arribar a comportar penes d'1 a 3 anys de presó. Sí que ens en podem anar a penes superiors de 3 anys en el cas d'organitzacions criminals i tràfic de quantitats massives, però això ja no és l'habitual. I tampoc es pot comprar per finalitats medicinals. Això encara aquí a Espanya no està regulat, tot i que nosaltres exportem molt de cànnabis a la resta d'Europa amb aquesta finalitat, el qual és curiós. I bé, si t'enxampen consumint o portant droga per al consum públic, a la via pública, doncs no et caurà presó, però sí una multa, que pot anar dels 600 als 30.000 euros. Això dels 30.000 és en els casos extrems, perquè les multes habituals s'acosten més al mínim de 600. I l'únic que està decriminalitzat, que no és el mateix que legalitzat, és el cultiu per a l'ús personal en l'espai privat, o sigui, a casa teva o a la casa d'un amic. La situació sí que varia una mica segons la comunitat autònoma, i a Catalunya, per exemple, també estan legalitzats el que són els clubs de cànnabis, que són edificis pensats per a aquest consum, on el consum és legal i on els dirigents del club cultiven fins a 150 quilos de cànnabis d'aquesta planta pels seus clients. Una mica potser no la coneixeríem com a associacions, i sí que, per últim, respecte a les xifres de consum, i ara us enviarem uns links que podeu anar mirant, parem atenció aquí perquè Espanya, ja us ho avançàvem al principi amb la notícia del 324, és Espanya, és el tercer país d'Europa on més cànnabis es consumeix. Llavors, segons una enquesta feta per Edades del 2017, un 2% de la població consumeix marihuana de manera diària i un 9,1% ho ha fet almenys un cop durant aquest últim mes. Per tant, xifres bastant elevades. I important això, la gent més jove és la que fuma més i la mitjana d'edat en què es prova el cànnabis per primer cop és de 18,4 anys. Sí que és veritat que aquestes dades ho veurem també al llarg del dia d'avui amb l'entrevista, sobretot amb el doctor Fàbregas, varien una mica i fins i tot n'hi ha que apunten que és una xifra bastant inferior, que comencem bastant abans. Llavors, aprofundint en els joves, l'enquesta és Tu des del 2019, que ara també us estem enviant pel xat, afirma que un de cada 4 estudiants ha consumit marihuana en els 12 darrers mesos, per tant, en l'últim any. Ara bé, on ens porta tot això? Doncs si ens preguntem quantes morts per cànnabis hi ha anualment, la resposta és que pràcticament cap. Només n'hi ha una o dues registrades a Espanya cada any. Per tant, és una substància molt addictiva, però que podem dir que no mata, bàsicament per una qüestió orgànica química, que és que es necessitarien unes quantitats ingents de THC per patir una sobredosi. Què passa? I on està la problemàtica? Que és que les morts per consum de cànnabis tenen lloc sobretot quan es combinen amb altres drogues, sobretot l'alcohol i la cocaïna. Això sí que és més problemàtic. Es pregunta la Vila1 quins són els primers i segon país que més porros fumen, perquè hem comentat que Espanya és el tercer. Primer tenim República Txeca i el segon és Itàlia, així com a dada que els ha donat curiositat.
I, bueno, acabant amb dades de context, com us dèiem, avui tenim 2 entrevistes, però abans, com sempre, hem sortit al carrer a preguntar al jovent quina relació tenen amb el cannabis, perquè, bueno, crec que en aquest cas sí que és especialment interessant saber què en pensen els joves de la marihuana i si en consumeixen o no. Així que, com sempre, la Marina ha sortit a parlar amb gent, a veure què ens diuen, i després d'això ja anirem amb les entrevistes, que sí que seran la part central, contundent, informativa del programa. Sí, recordeu que, a més, si pel xat ens aneu comentant la vostra experiència amb el cànnabis, la dels vostres amics, la de qui vulgueu, anirem també fent aquesta interacció. I llavors, aquesta setmana, concretament, el que hem fet és que ens hem desplaçat al MACBA de Barcelona, allà on tothom va en patinet, i sabeu que sempre hi ha molta gent jove, i allà hem anat preguntant, i al final hem trobat 5 persones que tenen una relació completament diferent amb la marihuana i que ara descobrirem en aquest vídeo. Anem a veure-ho. La plaça de davant del MACBA de Barcelona és un dels principals centres neuràlgics i punts de trobada de la gent jove de la capital. Cada tarda s'hi reuneixen skaters, turistes, estudiants i, en definitiva, grups d'amics. I nosaltres avui ens hi hem desplaçat per preguntar-los quina és la seva experiència i també la del seu entorn amb el consum de cànnabis i què en pensen d'una hipotètica legalització de la seva distribució. Avui hem vingut al MACBA a parlar fil per randa sobre marihuana. Vaig consumir durant aproximadament 3 anys perquè el meu, estava amb una parella que era drogadicta i venia droga, també era camella, i doncs jo em vaig influenciar per ell i vam arribar a un punt en el que ell només era camello i jo seguia una mica el seu estil de vida. No en consumeixo, però ho he provat. I jo no consumeixo no. No soc consumidora perquè no m'agrada l'experiència quan he fumat. Mira, prefereixo, si no se prueba no te quedas adicto, entonces pues eso. Em costava expressar-me, tenia més pors, és que no ho sé, em costava també pensar, actuar en si. Jo sí que ho he provat, he consumit, però no usualment, la veritat. Poques vegades i en comptades ocasions. Jo ho he provat i sí que he tingut alguna època que he fumat bastant cada dia, però ara ja no. O sigui, ara potser un cop al mes o cada 2 mesos, alguna cosa així molt irregular. Depèn de la situació. Ara, per exemple, he estat d'Erasmus i sí que algun dia, amics. Però també a mi em fa cosa el tema d'aconseguir l'herba i això mai soc jo la que aconsegueixo. Sí, sempre han sigut... Sempre és amb algú sí, que té. Ocasions especials. I jo com ella, mai he comprat per mi mateix. Sempre ha sigut obtenint a través d'algun amic que ja havia comprat o qualsevol. Llavors, quan ho vam deixar, que va ser just que coincidir amb la pandèmia, doncs vaig notar moltíssim el canvi. Em costava expressar-me, em menjava moltíssim el coco, estava dins meu. No podia parlar ni o sigui, de veritat, a vegades. I va ser com que vaig odiar les drogues de cop. A poc que ja no anava fumant, doncs molt millor. O sigui, no puc expressar. O sigui, per mi, els porros o el que sigui, les drogues diàriament, és de lo pitjor que pots fer. I creieu que està molt normalitzat el consum, sobretot entre la gent jove? Sí, ara majoritàriament la majoria ha provat herba. A la nostra edat o durant els 20 anys o inclús abans. O sigui, la gent, per exemple, que comença molt jove i ho té ja com molt assimilat i molt interioritzat, és com que no veu el perill, però que et passa amb tot. Jo, per exemple, si fumo, doncs, com he dit, m'agrada sentir-me en un espai segur perquè sé que no controlo i és una situació que no sabria com reaccionar en moments. Per exemple, jo que si estic conduint mai ho faria, a diferència de l'alcohol. Jo crec que el problema és la gent jove, que comença molt d'hora i no sap controlar després, no veu el problema. Tu deies ara a diferència de l'alcohol, no? Potser l'alcohol també té com conseqüències i està encara molt més normalitzat. Sí, però està més normalitzat i tots. I abans de provar-ho, crec que ja pots pensar o et poden explicar una mica la situació en la que et trobaràs o què sentiràs. Amb l'herba és com més personal de cadascú, llavors afecta diferent. I depèn del dia, a mi, em fa un efecte diferent també. No és com l'alcohol, que més o menys sempre et passa el mateix, sinó que t'agafa d'una manera o d'una altra. I que l'alcohol està normalitzat públicament, amb tothom ho pots parlar sense cap problema. L'herba depèn de...
Jo crec que amb tots els joves, amb la gent jove sobretot, no hi ha cap problema. Bueno, no sé. En el meu cercle social tothom ho ha provat almenys o tothom... Jo el meu no, per exemple. Per exemple, a França, que he anat d'Erasmus, ni un 20% dels joves fumen a diari. En canvi, aquí és com molt més fàcil. Tenim, no sé, sembla que es vulgui tot. Us en fiaríeu més si estigués més regulat i se sabés exactament d'on ve, d'on no ve el que compreu? Bueno, si he fumat o he deixat de fumar no ha sigut per això, sinó ha sigut perquè no em venia de gust, no per no saber d'on venia. Jo crec que sí que em fiaria més, perquè sí que he tingut algun susto, algun cop d'hòstia, no sé què m'estic fumant, crec que m'han posat alguna cosa, o és així que dius, no conec aquesta persona, en realitat no sé què m'està donant. Jo crec que estaria més segura si hi hagués una regulació. Però, per exemple, si ho faig, m'agrada estar en un espai segur, que sé que no sortiré d'allà, que sé que no faré res públicament als carrers, o sigui, en una situació de confiança. Jo crec que és millor regular-ho i si es fa legal, al final cadascú esculli què vol fer, què no vol fer. És això, o sigui, al final que sigui legal o no legal, tu no acabaràs... O sigui, si no fumes, no en fumaràs. Si fumes i és legal, en fumaràs, però no significa que perquè sigui legal hagi d'haver un augment de gent que fuma. Tothom el segueix adquirint igual o inclús més perquè està prohibit. Però, o sigui, la riquesa que genera se la queden uns pocs. En canvi, si fos legal, com per exemple, doncs estaria com molt més repartida aquesta riquesa. Podeu donar les gràcies a la Marina pels subtítols? Perquè hi havia bastant de so de fons quan vas anar a gravar, oi? Em comentaves molta gent patinant, fent skate per allà. Sí, també, mira, per fer-ho també una mica més accessible. A YouTube la veritat és que es poden activar, però no és gaire feina i així també el contingut és accessible per tothom, també per gent que té dificultats per escoltar, o sigui que ara vindrà tot amb subtítols. I res, a mi del reportatge, la veritat és que el que em va sobtar bastant i crec que va en la línia del que tractem avui, és la gent que no és gaire consumidora habitual, però que sobretot diu quan consumeixo no compro jo, m'ho compren. I llavors, quan els hi preguntes per la regulació o legalització, sobretot on posen el focus és en la tranquil·litat de saber d'on ve allò que estàs consumint. I és molt important això perquè després també veurem, i ho parlarem amb el doctor Fàbregas, que els efectes que té el consum de cànnabis en la nostra salut no són els mateixos si el producte que consumim té barreges estranyes i no acaba d'estar bastant gaire clar el seu origen. Per tant, em sembla interessant destacar això i com és una cosa que la majoria de gent amb qui vam anar parlant, i no tothom surt al reportatge perquè al final és una petita pinzellada, però és una cosa que es destacava bastant. En aquest vídeo el que hem vist són consumidors individuals, grups d'amics, joves, que simplement han provat el cànnabis, altres que sí que ho deien fins i tot que havien desenvolupat una addicció. Però si ens allunyem una mica d'aquesta part més de què pensem els joves individualment i ens centrem una mica més en la part de l'associacionisme i en les federacions, hem de dir que hi ha una part dels consumidors a Espanya que s'associa i que lluita col·lectivament per aquesta legalització que dèiem del cànnabis. El que volen és regular la venda i també aprovar el seu ús medicinal, com explicaves al principi, Àlex. I no són només associacions, perquè de fet al Congrés ha arribat una proposta de llei i més d'una per a debatre aquesta qüestió. Va ser primer, potser us sonen aquestes, Mas País va portar una d'aquestes propostes de llei al Congrés per legalitzar la marihuana, va ser a l'octubre del 2019, és a dir, no per legalitzar-la, sinó per debatre-ho. Però en aquella ocasió no es va ni arribar a debatre la possible legalització perquè PSOE, PP i Vox van votar en contra d'aquest debat. I llavors, més recentment, també segur que us sona, el 2021 Esquerra Republicana també va demanar al Congrés que sigui legal fumar marihuana als espais on es pot consumir tabac. Una altra proposta que ha arribat al Congrés. Unides Podem també ha intentat fer lleis per regular l'ús del cànnabis i, de fet, alguns d'aquests textos, que ja veiem que de moment no han anat a gaires llocs, algunes d'aquestes propostes s'han treballat amb diferents associacions que el que fan és que aposten per la regulació del consum i entre elles hi ha la Federació d'Associacions Cannàbiques de Catalunya, que és la CATFAC, que està formada per 17 associacions de tot el territori i que es reuneixen un cop al mes.
Per entendre el que defensa aquesta federació i per què, tenim avui amb nosaltres a la Patrícia Miguet, que és la presidenta de la federació. Per temes de conciliació familiar, l'entrevista està gravada, per desgràcia, però bé, ja sabeu que mentre la veiem, nosaltres us seguim llegint pel xat, com sempre, intentem respondre a qualsevol dubte, com el de la Vila que ens havia fet ara. Així que qualsevol dubte existencial que tingueu us el responem i us fem la cerca d'informació i el que sigui. Així que vaig a tirar ara l'entrevista i després tornem també a parlar per aquí. Exacte. Espera un momentet. Primer de tot, bon dia, Patrícia Miguet, benvinguda també a Fil per Randa, presidenta de la Federació d'Associacions Cannàbiques de Catalunya. Un plaer tenir-te aquí avui amb nosaltres. Benvinguda a Fil per Randa. Igualment, Marina, és un plaer participar al vostre programa i moltes gràcies per comptar amb nosaltres. Si et sembla, abans de començar, si ens vols explicar una mica la vostra federació, què fa, quins objectius té, com neix? Vale. Bueno, la Federació d'Associacions Cannàbiques a Catalunya neix en el 2012 de la necessitat o d'un canvi d'estratègia per part dels activistes de l'Estat que considerem que no podem fer gaire cosa a l'Estat en aquell moment. Llavors decidim que s'ha de fer incidència a les diferents comunitats i fer força per poder impulsar canvis regulatoris a les diferents comunitats i d'aquesta manera fer una mica més pressió a on s'han de canviar les lleis, bàsicament. Neix amb aquesta voluntat de poder fer incidència política i, de fet, en el 2016 aconseguim el nostre objectiu i comença tota la tramitació de la Rosa Verda i de la iniciativa legislativa popular que es va portar a terme des de Catalunya. Llavors, a part d'això, el que fem, òbviament, és aglutinar, donar un espai on les associacions que vulguin puguin sentir-se que formen part d'alguna cosa i que realment posen el seu granet de sorra per poder canviar les polítiques que ara mateix no ens ajuden gaire a que la nostra activitat trulli. Rebre, òbviament, serveis per elles que els hi puguin facilitar la vida i ara mateix estem en un moment bastant vital, ja que les portes a Catalunya estan una mica tancades envers el que pugui ser una possible regulació. Llavors, ara mateix el que estem treballant des de la CATFAC és sobretot potenciar l'activitat interna d'aquests locals. És a dir, creiem que les associacions, pel simplement fet de ser associacions i d'existir, i exerceixen una figura d'agents de reducció de riscos, és a dir, creiem que pel simplement fet ja impliquen una millora a la salut de les persones i el que volem és potenciar això. Llavors, el que estem fent són una sèrie d'enquestes per veure què són aquelles coses que les associacions fan, quines són les que no fan i quines són les recomanacions que els hi podem donar perquè millorin aquesta atenció a les persones usuàries, que al final és el target en primera línia amb qui volem fer incidència i acompanyar-les perquè tinguin consums, si així ho decideixen, més responsables. Llavors, ara mateix estem donant formacions a les persones de les associacions, estem traient amb la Federació Estatal projectes de reducció de riscos que donaran eines a les associacions perquè puguin facilitar informació a les persones i treballem en aquesta línia sobretot de potenciar la salut de les persones i creure que com a locals, com a entitats, com a ens, som una oportunitat i no tot el contrari, que és el que sembla des de les polítiques que s'apliquen. Parles d'aquestes polítiques que no és que no us facin el pes, sinó que és que una mica també naixeu precisament per canviar-les. Què és exactament el que decidiu canviar? És a dir, si entrem en polítiques, ara mateix les polítiques que s'estan fent, per què no són satisfactòries o per què decidiu que s'han de canviar? És una mica complicat, però bàsicament et diria que totes les polítiques i el propi estat estem cimentats amb ciments o prohibicionistes.
I això vol dir que totes les polítiques que es fan per perseguir o criminalitzar en l'última instància les persones que usen cànnabis, que usen drogues en general, no? En comptes de realment anar al problema inicial, que és per què això ocorreix, no? Llavors, s'ha demostrat que les polítiques punitives i de persecució no funcionen perquè l'objectiu era acabar amb les drogues i el consum de drogues al món i l'únic que fan any rere any és pujar les estadístiques de consum, d'adquisició, de producció, no? Llavors, el que pretenem nosaltres és, nosaltres òbviament defenem el sistema d'accés al cannabis a través d'associacions cannàbiques, que és una manera amb la que d'alguna manera podem controlar tant la producció com l'accés i, a més, com t'he dit abans, aplicar polítiques d'acompanyament a les persones que són usuàries d'aquests locals perquè puguin portar a terme els seus consums de la millor manera. Llavors, el que intentem fer, o el que fem, bàsicament ho intentem, però ho fem dia a dia, és lluitar perquè amb una possible regulació del cànnabis futura, esperem que amb un curt termini, mig termini, vinguin reflexades totes les necessitats de la població i que siguin equilibrades. És a dir, volem una regulació del cànnabis que trobi un equilibri entre l'economia i la salut i els drets de les persones. I això és el nostre objectiu i ho fem tant a Catalunya com a l'Estat, com a nivell internacional, europeu, i continuarem fent-ho, bàsicament. Clar, entenc que llavors l'argument bàsicament és dir no desapareixerà el consum de cànnabis, existeix, per tant, fem-lo segur, no? Exacte. Si al final si ens poséssim en el millor dels casos, si no hi hagués consum de substàncies seria beneficiós o no, no sé per qui, però almenys haguéssim arribat a aconseguir l'objectiu d'acabar amb això i efectivament nosaltres el que fem és treure'ns aquesta venda dels ulls que està basada en una mirada prohibicionista i dir, ok, no està bé fer-ho, ens dieu que no està bé fer-ho, però ja que ho faran i ho seguiran fent, anem a donar-li les eines a les persones i a les associacions i a qui ho desitgi per poder dur a terme aquests consums de la millor manera possible. Considereu que les campanyes que es fan ara, que en veiem moltes, sobretot també entre la gent més jove, que sí que és veritat que existeix un consum molt prematur de cànnabis, sobretot potser destaca per sobre d'altres drogues, creieu que aquestes campanyes de conscienciació estan ben enfocades, fan el seu efecte, o clarament, no sé si ho percebeu així, que també hi ha un problema que molta gent jove comença a consumir a edats molt tempranes? A veure, hi ha com diverses, crec que totes aquelles campanyes, o la majoria, et diré la majoria, com bé dit, estem en un estat en el qual l'administració està cimentada en base al prohibicionisme. Llavors, totes aquelles organitzacions una mica es nodreixen dels fons d'aquesta arrel, al final fan campanyes del no consum, fan de la negació. Llavors, si em preguntes a mi personalment, crec que això no funciona. Ara, haig de fer una llança a favor de que estan canviant molt, gràcies a les noves tecnologies i a les noves xarxes socials, els missatges que s'estan enviant. I hi ha moltes entitats que realment tenen aquesta consciència i realment els missatges estan canviant molt, el llenguatge està canviant molt, però ho trobes no als mass media, sinó que ho trobes a xarxes com Instagram, o Twitter, o qualsevol de les xarxes que actualment la gent jove s'hi nodreix, i sí que percebeixo que hi ha un canvi de missatge. El que no ha arribat a aquest canvi de missatge és als mass media, i això és un problema, perquè al final és el que la majoria de població veu. Llavors, mira, em remunto a quan es va despenalitzar el consum de substàncies a Portugal. Portugal, per poder dur a terme aquest inici, aquesta despenalització, va fer campanyes publicitàries als mass medias dirigits a sectors poblacionals molt específics. Gent gran, gent treballadora,
munt de campanyes específiques dirigides a targets específics per explicar què és el que es feia. Llavors, és una corresponsabilitat dels medis el missatge que es llença. Voler lluitar contra depèn de quines organitzacions que porten fent això durant molt de temps, doncs jo crec que això passaria per un canvi de direcció d'aquestes entitats, no? Però sí que vull creure que cada vegada hi ha més consciència de que el consum no pararà i de que què volem, que la gent ho faci malament i que s'iniciï d'hora o volem donar missatges realment coherents i més adients a el que ocorreix. De fet, fa poc vaig anar a una associació i els vaig estar explicant un programa de reducció de riscos i la resposta que vaig rebre va ser que és genial que vingueu a explicar-nos això, perquè em recorda quan veníem a parlar-me de sexe a l'institut, no? I quan necessari per mi va ser i quina sort vaig tenir de trobar-me gent que em donés aquests tallers, que realment es parlés amb objectivitat, amb sinceritat, no? En un espai segur on sentis que pots expressar el que vulguis. I crec que això és bàsic, perquè al final, si no, el que aboques és que hi hagi consums en secret, consums sense informació, i això sí que pot comportar molt més problemàtica tant a gent jove com a gent gran. Clar, llavors entenc que en aquest supòsit, no, que ens explicaves ara un cas pràctic, que finalment hi hagués aquesta regulació que de fet ha arribat al Congrés bastantes vegades però després s'ha acabat tirant-se enrere, no? Sempre també per part de partits més de dreta, perquè em sembla que totes les propostes han arribat de Mas País, Esquerra no sé si també n'havia fet alguna, no sé si aquestes propostes que han fet us convencen. O com ho veieu, això? Perquè sí que sembla que arriba al Congrés i després no, sí, no? O sigui, hi ha com diverses parts que m'agradaria comentar. Un és el fet que hi hagin aquest passat any 2021, efectivament va entrar una proposta de llei al Senat i 3 propostes de llei al Congrés dels Diputats. Això són propostes de llei, és a dir, el que hem anat veient en el Congrés són les preses en consideració. Llavors, ni tan sol s'està debatint el contingut de les lleis, sinó el que estem debatint és si la debatim o no. O sigui, estem en aquest termini, no? Llavors, si realment m'haig de posar a escollir, ojalà qualsevol d'elles, m'és igual. Qualsevol d'elles hagués pogut passar a tràmit de consideració perquè després ja té un procés d'esmenes, ja té un procés vull dir, la gent com que s'hi fica molt amb el contingut i llavors em pot convèncer més o em pot convèncer menys. Jo considero que qualsevol llei ha de preservar l'equilibri, com t'he dit abans, entre economia, salut i drets de les persones usuàries. Però, per una altra banda, el que veig, el que veiem i el que denunciem és que mentre això passa, que sembla fum, i que és un debat que és interessant perquè es va parlant amb la societat, però al final s'acaba diluint perquè no és de continuat i perquè en realitat el Partit Socialista és el que està encara en contra i és el que hem de convèncer. Sí que m'has dit abans, són propostes d'Esquerra, però si el Partit Socialista votés a favor, això es tramitaria. Llavors, considerem el que vulguem el Partit Socialista, llavors és aquí hem de convèncer. I mentre tot això està passant, el moviment cannàbic i el sector cannàbic estem patint la més gran repressió i persecució i criminalització dels últims anys. O sigui, si ara em preguntes, estem pitjor ara que fa 10 anys. Llavors, de poc serveix que això estigui ocorrent al Congrés dels Diputats si després, per una altra banda, s'està actuant des d'una via punitiva i no una vessant de salut, que a més és com la part més contradictòria, que nosaltres, i quan parlo de nosaltres aquí, ara sí que estic parlant de tots els moviments i totes les organitzacions que fem incidència per canviar aquestes lleis o per fer que aquestes lleis pugin, amb qui parlem, a qui ens envien, som amb els representants de salut. Llavors, com pot ser que nosaltres, a la via institucional, només puguem parlar amb salut si després el que està ocorrent fora és que se'n va per la via punitiva? Llavors, és molt hipòcrita i realment cal denunciar que això està ocorrent i que els polítics tenen que fer la seva feina, polítics i polítiques, han de fer la seva feina, que és fer política, i nosaltres seguirem fent la nostra feina, que és pressionar perquè ho facin.
Patrícia, ja per acabar, sí que ens agradaria, potser hi ha gent que ens està escoltant, que el nostre públic és bastant jove, però de tant en tant també ens veu algú potser que no està tan familiaritzat amb aquests temes i potser li sobta el fet de dir, ostres, com pot ser que anem a intentar regular una cosa que és perjudicial per la salut o a permetre que es consumeixi una substància que té conseqüències, que ho veiem, entre addiccions, també parlàvem entre gent molt jove. Com els hi explicaries que... És potser una pregunta una mica complexa, però com els hi explicaries que realment la solució passa per aquesta regulació i no per prohibir directament que, per exemple, els menors d'edat consumeixin cànnabis o gent molt jove? Hi ha com diversos punts. Un, crec que és important entendre que no tothom valora el consum de cànnabis amb clau risc, sinó que també les persones que consideren que consumir cànnabis han de valorar que hi hagi gent que aquest consum el faci amb clau plaer i en què el que els hi aporta és bo. Llavors, parteixo del dret individual a decidir sobre el propi cos què fer o deixar de fer, perquè ningú... És com molt senzill fer aquesta comparació, però ningú es planteja el tema de la cervesa o de l'alcohol d'alta graduació o prendre molt de cafè o prendre moltes pastilles que et puguin donar per la depressió al cap, no? Vull dir, ningú es planteja que això pugui ser dolent. Llavors, una mica entrant en això el que volem és que hi hagi unes directrius clares de com fer i com desfer envers el nostre consum perquè no ens fem mal a nosaltres i no fem mal a tercers. Vull dir, i a més, entenem també que el prisma o tot el que volem regular no és que vulguem, crec que és molt important diferenciar entre el que significa legalització i regulació. Vull dir, crec que també, com dic abans, els mass media fan molt de mal i com es plantegen els missatges fan molt de mal. Llavors, regular significa dotar d'un marc normatiu a una activitat. Llavors, si aquesta activitat té un percentatge d'exercici tan gran dintre de Catalunya, dintre de l'Estat, doncs és important que ordenem el que està ocorrent. I després em plantejo, hi ha un percentatge, si mirem, i em remeteixo a les dades, vull dir, realment el percentatge de gent que acaba desenvolupant un problema al voltant del consum de cànnabis, crec que no és tan gran com perquè com a societat no siguem capaces de dotar de respostes a aquestes persones que puguin desenvolupar un problema i realment pensar-ho en clau salut de les persones. Per què s'ha de castigar? Per què no podem acompanyar? És important. Llavors, jo el que el diria és que cal endreçar el que hi ha per poder-hi diferenciar entre mercats il·legals, màfies, contraban, cal diferenciar i sobretot dividir, primer perquè es pugui fer la feina a una banda que s'ha de fer per part d'interior i per una altra banda fer la feina de salut envers el dret personal de cada persona a decidir sobre el seu propi cos. No sé si són arguments de pes, però òbviament em sembla com molt egoista per part d'un sector de la societat o molt innocent, no voler veure la realitat que n'hi ha al nostre país i que probablement és com el tabac, El tabac, jo me'n recordo quan es van començar a posar els cartells de no es permet vendre a menors de 18 anys, Si nosaltres tenim una activitat regulada, ens podem permetre, realment tallen les vies d'accés més il·legals perquè els menors hi puguin accedir. Jo et mentiria si et diria, igual que quan tenies 16 anys aconseguies alcohol, no dubto, perquè la percepció de com pots, a l'edat, el percentatge de percepció de quanta gent en menys de 24 hores pot aconseguir cànnabis és enorme, és un percentatge brutal. Llavors, és negar la major, és negar el que existeix, llavors no donar solució i precisament crec que és preocupar-se menys pels menors i per la població al no regular que regular-ho.
Llavors, jo crec que hi ha suficient informació i cada cop hi ha més informació i a qualsevol pare, a qualsevol mare, a qualsevol professor que vulgui saber, hi ha eines i hi ha prou recursos i són moltes organitzacions les que treballem per preservar la salut de les persones i sobretot perquè seguirem fent-ho. Així que aquí estem disposades a donar explicacions i a donar informació a tothom que ho desitgi. Doncs, Patia Miquet, presidenta de la CatFac, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a Fil Parranda, ha estat tot un plaer. Igualment. I aquí estareu convidats, sempre que vulgueu. Genial. Moltes gràcies, que vagi molt bé. A veure'ns, esteu convidats també. Perfecte, molt bé, doncs que vagi bé, adeu. Adeu. Doncs aquesta és la postura més favorable, no?, dins de tot el tema de la legalització. Després de l'entrevista vam fer la nostra recerca pròpia també sobre què passa quan el cànnabis es legalitza i de moment, per desgràcia, només hi ha alguns estudis que s'han fet als Estats Units, en alguns estats concrets on s'ha modificat la llei i s'ha legalitzat el consum de marihuana. Llavors, aquests estudis mostren que la legalització provoca un lleuger augment del consum de drogues, però només en alguns grups demogràfics, sobretot joves blancs i joves hispànics. I tot i així, no s'ha observat que l'increment en el consum de cànnabis de marihuana porti posteriorment a que la població caigui en drogues més perilloses, com la cocaïna, per exemple, que és una por que es té a vegades des dels arguments més, no sé si dir-los conservadors, de dir, ai, és que legalitzarem això i llavors anirem a pitjor. Això no s'ha observat. Però bé, ara us passaré el parell d'enllaços, quan us parli la Marina us passaré els enllaços d'aquests estudis, però hem de deixar clar que, passa que és difícil agafar aquests estudis i extrapolar el que passaria aquí a Espanya, perquè primer són estudis limitats i després estan fets als Estats Units. Nosaltres som un país diferent, amb una cultura diferent, grups demogràfics diferents, en la qual realment és difícil de dir què passaria a Espanya si es legalitzés el consum de marihuana. És un context bastant diferent, no? Més precisament. Llavors, sí que us recomanem molt mirar-vos també aquests enllaços perquè si voleu ampliar més informació són molt interessants i el que sí que nosaltres volem fer ara és centrar-nos una mica més en tot això que estem parlant avui, que està a l'aire i que encara no ho hem aterrat, que és totes aquestes conseqüències del consum de cànnabis, quines són tantes com per considerar que és un problema real que només es pot fer front prohibint-ho o una regulació fins i tot combatria aquests problemes. Llavors el que farem és passar a la segona entrevista. Segur que tots coneixem algú que consumeix, nosaltres mateixos potser també o vosaltres mateixos consumiu. Com veiem al reportatge, en definitiva, tothom, el consum de cànnabis li afecta de maneres diferents, però tothom hi està familiaritzat. Llavors, tot té una explicació i per entendre-la a vegades cal endinsar-nos en el món de la ciència i com que és un món una mica complicat, doncs hem anat a buscar l'expert que ens ho expliqui molt bé i molt terrenalment perquè ho entenguem totes i tots. I llavors hem pogut parlar amb el doctor Josep Maria Fàbregas Pedrell, ell és psiquiatre, està especialitzat en addiccions, també i concretament en addiccions amb el consum de cànnabis, en general també amb la drogodependència, té més de 40 anys d'experiència, ja veureu que és molt entès en la matèria i és un plaer poder-lo tenir amb nosaltres a Fil Parranda. Llavors, és un contingut, i això és una novetat a Fil Parranda, que l'hem pensat per YouTube, perquè a vegades pensem que els temes donen molt més de sí, però tampoc volem estar 3 hores fent un programa de Twitch, perquè seria etern. Exacte, llavors el que farem és que hem preparat continguts perquè els pugueu veure a YouTube i, de fet, si ens seguiu a Instagram, veureu que també pengem continguts adaptats a Instagram i aquest és un contingut que us podeu veure a YouTube com si fos un format podcast en si mateix, a partir de demà ja estarà disponible. Llavors, avui el que hem fet és agafar una part d'aquesta entrevista extensa, una entrevista de mitja hora per aprofundir molt amb el tema amb una persona experta, i us emportem una part que podeu seguir, la meitat, bàsicament, allò essencial que també lliga molt amb tot el que estem parlant en el programa de Twitch. Llavors sí que us recomanem que a partir de demà, si ens seguiu a les xarxes socials ja us penjarem el link, aneu a YouTube i la mireu sencera per acabar d'aprofundir en tot aquest tema del consum de cànnabis des d'un punt de vista més mèdic, però no només mèdic, perquè el doctor Fàbregas també té un punt de vista
bastant interdisciplinari i molt interessant. Per tant, us deixem amb un fragment d'aquesta entrevista que a partir de demà ja podreu veure a YouTube amb el doctor Fàbregas Pedrell. Doncs vaig a posar-ho ara i quedeu-vos fins al final, que com sempre us farem l'avançament de tema. Si teniu curiositat, us recordarem us anunciarem de què parlarem la setmana que ve. Així que anem ara amb l'entrevista. Som-hi. Primer de tot, moltíssimes gràcies per atendre'ns, doctor Josep Maria Fàbregas. I una mica, de fet, el que li volíem preguntar, primer de tot, és si hi ha un perfil de persona que es pot tornar addicte al cànnabis, o si és una cosa que pot afectar a tothom per igual. No, això va per vulnerabilitats específiques. Avui en dia, amb els avanços de la medicina personalitzada, estem descobrint que hi ha unes predisposicions. Aquesta pregunta de si l'addicte neix o es fa és una mica de les dues coses. La genètica ens pot predisposar a una sèrie de contagiaments, però la genètica predisposa però no determina. Després té que haver-hi tots uns desencadenants que facin que aquesta possibilitat es converteixi en una realitat, o que aquest drama es converteixi realment en el que és. Dit d'una altra manera, algú que no tingués també la predisposició genètica per culpa d'un aprenentatge equivocat o d'una educació errònia, també pot fer una dependència de les substàncies. A la clínica vam començar a fer, amb això que et deia de la medicina personalitzada, còdics genètics, i un específic és que si es dona una combinació d'una sèrie de gens, el que ells consideren predisposició a dependència al cannabis i predisposició a fer una crisi psicòtica induïda per cannabis. El drama per mi no és l'addicció, que ho és, no ho és tampoc la possibilitat que pugui desencadenar una situació de psicosis, que és dramàtica, però la proporció és molt petita. Per mi el drama que hem d'anar amb cuidado, i com et pots imaginar, anant amb cuidado que he fet com d'espècie de dues opcions dramàtiques i terribles, però la part de més incidència per proporció és que si els adolescents, postadolescents, fumen cannabis, o sigui, si es fuma massa jove, les conseqüències, tens moltes probabilitats de tindre conseqüències greus. Si es dona un trinomi, que és jove, cannabis modificat genèticament, aquestes llavors i que ha crescut en interior o en mitjans hidropònics, etc. Si es donen la consciència de jove, aquest tipus de cannabis, el que té és que té molt THC, que és un dels components del cannabis, i han reduït molt el CBD. El CBD és un altre dels alcaloids que estan presents en el cannabis i que la manera d'explicar-ho seria el THC és el responsable de la psicodèlia, de la risa, de la modificació de la percepció, etc. I el CBD seria més el de la calma, el de la tranquil·litat, el de dormir, el de la gana. Quan es va començar la indústria del cannabis a intervenir i fer aquestes modificacions genètiques, un dels objectius que es van marcar és el de cultivar plantes de marihuana que tinguessin molt alt THC i van reduir molt el CBD, en el llenguatge habitual, el muermo. El que passa és que ens hem donat compte que aquest CBD, que tenia aquestes característiques, resulta que era un neuroprotector, resulta que era una substància que compensava, en alguns casos, alguns dels estralls que feia el THC. La mateixa indústria s'ha donat compte que si continuaven per aquest camí perdien clients perquè se'ls anava al cap. I ara s'ha tornat a una proporció més assenyada de THC i CBD, inclús a la producció de marihuanes només de CBD i olis només de CBD i la demostració de la possibilitat de l'ús mèdic del cannabis, que està basat en el CBD, no en el THC. I dèiem, si es reuneixen joves, marihuana d'aquest tipus,
i vulnerabilitat genètica i que hi ha aquesta predisposició, el drama és assegurat. I si vols en parlem. Les conseqüències poden ser, no? Comentàvem, de fet, si li sembla, entrem una mica en aquestes conseqüències. Què ens podem trobar amb una persona que reuneixi aquests 3 factors, consumeixi, tingui predisposició genètica? Quines poden ser les conseqüències d'aquest consum? La foto es repeteix de manera molt semblant. I després t'explicaré el per què són tan sensibles i per què algú que treballa amb addiccions i, a més, que no és ni sospitós de ser antidrogues per conèixer-les i per tenir informació acurada sobre elles, com és que és tan exagerat o tan alarmista amb aquesta història. Perquè és que aquesta foto es repeteix. Si es donen aquestes 3 condicions, fracàs escolar, Espanya és un dels països de més fracàs escolar del món. Del món. I quina casualitat que coincideix amb el país també que l'ús de cannabis està més estès i que es comença més aviat. Amb la qual cosa pressuposem que hi ha una relació amb aquesta història. Sabem a quina edat de mitjana es comença, perdoni? Sí, ara està en 13 anys. Això vol dir que n'hi ha alguns que comencen als 11 i als 12. Però els 13, 14, 15 anys són claus per aquesta història. Després, si vols, farem una mica més, aprofundarem amb això. Si es fuma massa jove aquesta marihuana i es té que predisposar, fracàs escolar, plenitud afectiva, aquesta resposta menys brillant de les emocions, abans deien el pasota, el colgado, no? Que és aquest personatge que té una resposta molt plana front als estímuls. Plenitud afectiva, desconnexió emocional, hi ha aquesta relació llunyana amb les emocions. A partir d'aquí pot haver també segons quines reaccions d'agressivitat verbal, o sigui, hi ha una resposta intolerant en moltes coses per falta de sentit del plaer a la vida, anhedònia, la falta de resposta gratificant amb els estímuls que habitualment són gratificants. Clar, aquest discurs catastrofista que t'he fet fa un moment, quan li expliques a algú, dius, per què m'estàs explicant si avui en dia hi ha botigues i és legal, no? Això et xoca una mica. Jo crec que tenen que haver-hi botigues, jo crec que té que haver-hi regulació, jo crec que té que haver-hi l'ús controlat, sense cap dubte, però hem d'anar amb cuidado de que aquest missatge no es converteixi en un problema amb qui no toca. Aquesta regulació permetria que el cannabis que es consumeix fos d'un origen més certer, més controlat i que, per tant, també les conseqüències que té i que ara ens explicava fossin menors? Sí, la informació és una eina indispensable en aquesta història. Però jo he assistit amb disgust de que totes les campanyes que s'han fet amb el tabaco, ara parlo de tabaco, totes les campanyes que s'han fet d'informació del tabaco, totes les campanyes que s'han fet d'educació amb el tabaco, els paquets que posen que causa impotència, càncer, de malformacions genètiques, imagina't, no ha servit, no ha sigut suficient, tot i que ha davallat molt, ara torno a repuntar, ha davallat molt l'ús del tabaco, però el que va ser realment efectiu va ser la prohibició. O sigui, quan de sobte van dir als avions no es fuma, en els restaurants no es fuma, a les discoteques no es fuma, en els col·legis no es fuma, a prop dels col·legis no es fuma, en els camps de futbol no es fuma, inclús ara hi ha la possibilitat que dintre dels cotxes particulars, etc. El que realment ha regulat aquest ús del tabaco no ha sigut la informació, no ha sigut l'educació, ha sigut la prohibició. És trist, ho diu algú des del desencís, no des del voler incorporar mesures d'aquest tipus. Dit això, parlàvem de què és millor, prohibir o regular? Regular, sense cap dubte.
I regular exigeix informar i exigeix limitar segons quins continguts que es converteixen a partir d'un... Holanda, que és un país permissiu amb el del cannabis, els coffee shops, etc., tenen unes normes en què si el cannabis té més d'un contingut de tant THC, ja no és una substància inicua i de tal, sinó que es converteix, passa de grup i es converteix en una droga altament perillosa per la salut i, per tant, prohibida i perseguida. Què té el cànnabis que no tingui altres drogues per estar tan estès al seu ús? Hi ha aquesta cultura de la iniquitat, que no era tan perillosa ni tan complicada, inclús de la substitució. És millor que fumi porros que no que begui alcohol. Això és cert? Jo crec que això no és així, però a més hi ha una altra cosa que ens complica la vida, per exemple, amb el rendiment escolar. Es té que anar amb cuidado quan es parla de drogues perquè els missatges trets de context són molt perillosos. Però, per exemple, un drama del cannabis és l'acumulació. Un estudiant que fuma el dissabte i el diumenge, no quan va al col·legi. Fuma el dissabte i el diumenge, el dilluns, quan va al col·legi, no li passa res. Si l'altre cap de setmana fuma el dissabte i el diumenge, el dilluns va al col·legi i no li passa res. El tercer cap de setmana segueix fumant el dissabte i el diumenge. Aquest tercer dilluns ja hi ha una acumulació d'aquest... Per què? Perquè el cannabis tarda molt en eliminar-se del cos, cosa que no tenen altres substàncies. Quan tu fumes durant molt temps, tots els caps de setmana, arriba un moment que per acumulació arriba un dilluns que tu no pots rendir igual que els altres. Està clar que el cannabis afecta la memòria de treball, la memòria de vocació, sí. Llegir un llibre fumat és complicat. Pots anar a un concert fumat, pots fer moltes coses, pots anar a buscar bolets, però estudiar és difícil. Per què? Perquè altera una memòria de fixació. O sigui, llegeixes un llibre i quan acabes la pàgina no te'n recordes del que posava a dalt de tota la pàgina. Per estudiar no és una eina recomanable, sinó és un inconvenient. Jo he fet 3 carreres universitàries amb premi extraordinari fumant marihuana. Vostè sí, però el normal és que això no sigui el que toca. O sigui, no és algo que ajuda, sinó és algo que s'elimina. Entonces, si tu creies que no passava res per fumar el cap de setmana i resulta que fumes tots els caps de setmana i per acumulació arriba aquest dilluns que tu ja no rendeixes, a vegades això es complica, perquè com que ja no segueixes al col·legi, ja no vas al col·legi i llavors en comptes d'anar al col·legi et reuneixes en el parc a fumar amb els teus amics, i es va acumulant aquest efecte negatiu de l'ús de cannabis. L'alcohol, no estic fent promoció de l'alcohol, vendre's o el dissabte, però el diumenge tindràs mal de cap, però el dilluns les capacitats cognitives, i estic dient al principi, com pots imaginar, a llarg plaç l'alcohol és nefast. Els estudis ara estan explicant que altera la quantitat de substància de risc, encara que siguin quantitats molt petites, o sigui, no estic fent apologia de l'alcohol. Però ja m'estaves preguntant del per què els joves tenen aquesta falsa creença de que els afectarà menys i en canvi té aquesta història. Estic defendent el botellón en comptes de la fumada al parc? No, les dues coses són absolutament no recomanables. Però es coneixia poc aquest efecte acumulatiu del cannabis i es coneixia poc l'existència del circuit endocannabinoide i es sabia poc el del CBD i el del THC i ara estem pagant una sèrie de conseqüències i la nostra obligació és informar perquè la gent tingui cura i atenció. La intervenció no és brutal, sinó que és sutil, però és continuada i és acumulativa. I llavors la gent no se'n dona compte. I el que passa és que hi ha els altres casos que no. Hi ha uns altres casos en què hi ha un adolescent que tenia una vida d'una manera, que les seves relacions amb la família, amb els estudis, amb els amics,
i que de sobte hi ha un canvi, hi ha un trencament, fins aquí d'una manera, a partir d'aquí d'una altra. I a vegades aquest canvi és desencadenat per aquest ús de cannabis en què hi havia aquesta predisposició i es creen aquestes psicosis tòxiques i a partir d'aquest moment sí que hi ha una alteració molt profunda i molt sobtada de la conducta. Però el normal és que no, el normal com va fumar tal i que això és sutil. El que li passa li costa donar-se en compte. I la manera que em preguntes és quan tu tens aquesta baixada de rendiment, quan això es converteix no en alguna més, sinó en alguna imprescindible, quan es converteix en el centre i en el foco de la relació i que ja no és una més a més, quan se'n donen compte que és massa tard. Quan ho necessites, quan les coses no passen quan tu vols, una. Dos, quan tens efectes secundaris que no desitges i no pots parar de fer-ho, i apareixen aquests símptomes, home, és una senyal. Jo, la recomanació, fixa't que per enviar un missatge que no sigui dramàtic, però que sigui clar, és ningú tindria que fumar porros abans dels 23 anys. Si m'apretes, als 21. O sigui, ja no dic no, ja dic fes-ho quan menys mal o menys conseqüències puguis tindre. I que sàpigues que si fumes cannabis tens una possibilitat que sigui un desencadenant d'una malaltia mental que d'una altra manera potser no s'hagués desencadenat. O potser sí, però estàs comprant números perquè en aquesta rifa dramàtica et toqui alguna cosa que no et convé. Ha quedat tot claríssim. De fet, amb aquesta última reflexió també ens quedem. Crec que ens podem fer una idea bastant general. Sí que és veritat que potser és una mica difícil d'entendre tot plegat quan no s'és un expert en la matèria, hi ha molta terminologia complicada, però crec que ha quedat molt clar i només ens queda agrair-li, Josep Maria Fàbregas, que ens hagi atès avui també i ens hagi portat totes aquestes reflexions i tot aquest coneixement. Si s'ha servit d'alguna cosa, molt de gust, molt de gust. Segur que sí, moltíssimes gràcies. No m'esteu sentint ara, sí. Com us deia, com us hem dit abans, això és això ha estat l'entrevista. Recordar-vos sobretot que podeu recuperar-la a YouTube, que és un contingut pensat per YouTube i que la tindreu íntegrament allà. Comentava moltes més coses i molt més interessants. De fet, tot el que deia el doctor Josep Maria Fàbregas, ja ho heu vist, és molt interessant i ho explica també molt bé. Llavors, bàsicament, amb ell hem pogut parlar una mica de les conseqüències del consum. Nosaltres avui també a Fil Parranda hem repassat una mica què hi ha sobre la taula en matèria de regulació o legalització. Hem parlat també amb la CatFac perquè ens expliquin quina és la seva postura. Llavors, a partir d'aquí, com sempre, us deixem que extraieu les vostres pròpies conclusions amb tota aquesta informació que intentem brindar-vos. Recordeu que també podeu anar ampliant matèria tant amb els links com a través del contingut adaptat a les diferents plataformes. Llavors, una mica, a mode de conclusió, com us explicàvem, aquesta regulació no és sinònim de legalització. Ha arribat al Congrés en més d'una ocasió, però ni tan sols s'ha arribat a aprovar el fet de poder-se debatre. Llavors, en tot cas, des de Fil Parranda, nosaltres també seguirem atentes a qualsevol modificació que es faci en aquest sentit i estarem aquí també per explicar-ho. Esperem que us hagi semblat molt interessant, aquest programa, Àlex. La veritat és que bastant gravat també per això, perquè hem volgut explorar una mica tot això del contingut per YouTube una mica més en profunditat. Esperem que la setmana que ve no sigui així, però un tema bastant dens, si més no. Doncs fem una mica d'avançament de la setmana que ve, no? Llavors... Sí, no? Diria que no et sentim, Àlex, o sí que et sentim? En teoria sí, mira tu, perquè com has entrat i sortit del programa, però sí, m'estan sentint que tinc el micròfon encès. Bueno, avançament del programa, la setmana que ve. Si esteu prou actius a les xarxes socials, haureu sentit a parlar del tema NFTs, una nova tecnologia relacionada amb el món de les criptomonedes i que ha causat grans divisions en quant a opinions. De fet, el vídeo que vam fer d'avançament de temes, al començar al febrer, va ser ja? Sí. Van dir que era un esquema Ponzi, que semblant una estafa piramidal, així que, bueno, potser us sonen les imatges quadrades d'uns dibuixos d'uns micos una mica lletjos.
també n'hi ha de lleons, ara Willy Rex està promocionant uns golems en 3D. Hem pensat que seria interessant dedicar-li un programa, no només això dels NFTs, sinó també a tot el que és el tema criptomonedes, perquè criptomonedes, blockchain, que és la tecnologia que fan servir les criptomonedes, perquè si no parlem d'això, fa poc que parlar dels NFTs sense aquest context serà molt liós. Així que dijous que ve la intenció és aquesta, entrar en aquest món tan particular i intentar simplificar tot el tema de criptomonedes, blockchain, NFT, com perquè sigui comprensible. Perquè, Déu-n'hi-do, jo que n'he fet recerca per algun reportatge, és un tema dens. És dens. Així que... Tens per aquí, Marina? Em sents? No sé si la Marina no em sent ara. En qualsevol cas, el programa d'avui doncs, és fins aquí. Així que esperem que us hagi agradat molt. No sé si la Marina em sentirà o no, o si se li ha perdut la connexió. L'esteu veient, però no em sent, crec que no em sent. En fi, doncs això, ens veiem la setmana que ve i esperem que us hagi agradat i que hagi estat interessant. I recordeu que el YouTube penjarem l'entrevista sencera. No, Àlex, em sembla que no et sento perquè no t'escolto a tu, però... No, oi que no? Però res, això, sí, NFTs, Vila 1. La Marina no em sent, no, espera. A veure si l'escric pel xat. A veure si llegeix. Però res, que no, ja m'ha acabat. Llegeixes pel xat, a veure, Marina, a veure si em respon. Xungo. No ho sé, la Marina l'hem perduda, l'estan veient, no m'escolta a mi, no us preocupeu. Això, ens veiem la setmana que ve i adeu.